Bon vespre. Bon vespre a totes i a tots en aquest acte que hem organitzat previ a la commemoració d'aquest quart aniversari de l'1 d'octubre. Benvinguts en aquest acte popular que ja portem celebrant des d'ahir a la tarda amb aquesta repintada de murals i que avui hem intensificat. És un acte que fem avui on hem volgut reivindicar el caràcter popular i democràtic d'aquesta i d'aquella diada, el que va ser aquell 1 d'octubre. Però també és un acte on volem dir-vos i donar-vos les gràcies. Gràcies a totes aquelles persones que fa aquests 4 anys que es van unir i van activar-se des de molts indrets de Catalunya per defensar aquell referèndum. Grups de persones que es van activar, entitats, associacions, grups de treball, trobades com les que s'han fet cada dilluns a la plaça del Maig, sota l'arbre del Maig, defensant la llibertat de les preses i presos polítics, el retorn dels exiliats i sobretot la fi de la repressió, o també els actes que feia la Coral de la Vall del Terri cada dimecres, també a la plaça del Maig, que hi havia el cant dels ocells i també es llegien els manifestos. Per tant, gràcies per aquestes trobades. Aquest acte, com he dit, serveix per donar les gràcies també a tanta gent, a gent que ha col·laborat, a gent que ha participat, a artistes que han vingut a cantar cada dilluns. Gràcies per tota aquesta feina i també vull agrair a les persones que l'han fet possible, que són moltes, però també, a part de la Coral Vall del Terri, que ha fet cada dimecres aquest acte reivindicatiu, en Jordi, la Laura, la Marta, que també han estat el motor d'aquestes trobades de cada dilluns, i també a una persona especial que no hi és, que és en Xitu. Aquí també li vull agrair el seu compromís per la llibertat, per la democràcia i per la independència, que també ha estat cada dilluns a la plaça del Maig. Per tant, gràcies a totes i a tots. També donar les gràcies a la Conxi Puig, que porta ja bastants de dies treballant amb aquest mural i que aquests dies ha liderat un exèrcit de pintores i pintors que han deixat clar que per molt que ens tapin murals i ens treguin llaços grocs, els nostres pinzells, les nostres escales, estan sempre a punt per tornar a pintar i penjar llaços grocs quan faci falta. Gràcies a totes i a tots per aquestes jornades de cada dilluns, de cada dimecres i per aquests anys de lluita que no han acabat. Gràcies per defensar aquell 1 d'octubre. Gràcies a aquell 1 d'octubre del 2017, on el poble de Catalunya va assolir la victòria democràtica més gran que hagi pogut protagonitzar la societat catalana, la ciutadania, des d'aquell retorn del president Tarradellas. Més de 2 milions de persones van sortir al carrer per defensar i fer possible aquell referèndum d'autodeterminació convocat i organitzat per al govern de la Generalitat i aprovat per llei del Parlament de Catalunya. Un referèndum proposat per les institucions legítimes dels ciutadans de Catalunya, dipositàries de la sobirania popular. La victòria no és només la celebració en si del referèndum, sinó la superació de totes les circumstàncies adverses que la poderosa maquinària de l'estat espanyol va construir per tal de fer-ho impossible. És una victòria de radicalitat democràtica, feta realitat no només per la determinació i suport de les institucions, sinó molt especialment per la participació de la base de milions de catalans i catalanes que van decidir autodeterminar de manera conscient. I ens vam trobar dificultats. No parlem de dificultats burocràtiques, parlem de dificultats molt greus que estaven pensades per trencar la convivència de Catalunya i provocar enfrontaments. El seny dels catalans es va imposar a la fúria arrauxada de l'estat espanyol, que va enviar milers de policies i guàrdies civils a intentar impedir per tots els mitjans possibles la celebració pacífica i normal de la jornada. El seny dels catalans es va imposar a la ràbia dels qui volien convertir el referèndum en un fracàs tant d'organització com de participació. L'organització i la participació van ser un èxit sense precedents, una victòria de la democràcia i alhora una derrota de la violència. Va ser una jornada que va ensenyar al món les dues cares d'un conflicte històric que s'ha de resoldre de l'única manera en què es poden resoldre aquests conflictes, que és donar la veu a les ciutadanes i als ciutadans. Una cara, la d'un poble mobilitzat, il·lusionat i esperançat que venç tots els obstacles per fer possible les urnes, les paperetes, els col·legis electorals, el cens i el recompte. I una altra cara, la cara d'un estat que reprimeix amb una violència insòlita els ciutadans que volien anar a votar,
amb imatges de violència extrema que farien la volta al món i provocarien el malestar en moltes cancelleries europees. Aquell dia van posar oficialment i de manera democràtica les bases de la República Catalana. És el que les institucions van decidir i és el que el poble va refrendar aquell 1 d'octubre. Per això es va desencadenar una repressió cruel, colossal, inhumana. La repressió dels perdedors que tenen el poder suficient per fer efectiva una venjança en nom de la pàtria ofesa. Avui molts dels nostres municipis tenen una plaça, un carrer o un espai que porta el nom de 1 d'octubre. És el dia en què ens vam autodeterminar i vam decidir construir un estat independent en forma de república. El referèndum va atorgar plens poders al govern i al Parlament per declarar la independència que es va fer el 27 d'octubre. I per desplegar els efectes d'aquesta declaració, el camí que cal recórrer comença precisament en aquest punt que es va quedar pendent de resoldre el 27 d'octubre, que és on les institucions no van poder continuar. S'ha de desplegar els efectes de la declaració d'independència. Hi ha diversos camins que poden recórrer per tornar a situar-nos en aquell punt. L'independentisme parlamentari s'ha de posar d'acord en quina és la millor manera. Una és la proposta que es fa a través d'una manera unànime per les forces del Parlament, que és a través d'una negociació amb l'estat espanyol per tal que Catalunya transiti cap a una república independent. Però n'hi ha una altra. N'hi ha una altra que si aquesta via del diàleg és morta, cosa que els fets de les últimes setmanes o de l'últim cap de setmana ens fan pensar que aquesta via de diàleg és morta, després l'independentisme, en el seu conjunt, s'ha de posar d'acord, com ja va ser capaç de fer abans de l'1 d'octubre del 2017, per acordar les altres vies que també poden portar-nos en el punt on vam deixar-ho el 27 d'octubre, que és ni més ni menys que activar la declaració unilateral d'independència. I en aquest sentit instem a tots els partits polítics independents que tenen representació i responsabilitat institucional a actuar en conseqüència i coherència i no malbaratar la victòria que va representar l'1 d'octubre del 2017. Instar també a tots els partits que estan en representació i els partits independentistes al Parlament de Catalunya i en el govern a no oblidar els milers de ciutadans a Catalunya que van fer possible amb valentia, desafiant amenaces i amb la violència, si cal posant el seu propi cos, com vam veure algunes imatges que ens van, sobretot aquí, a Cornellà del Terri, que ens van arribar del nostre poble veí, Sant Julià de Ramis, d'aquella violència exagerada de les forces policials, a protegir aquelles urnes, a protegir aquells vots de l'1 d'octubre del 2017. Per tant, 4 anys després, seguim reclamant que s'aixequi la suspensió de la DUI i que s'activi la independència de Catalunya. Moltes gràcies a tots i visca Catalunya lliure. És un pas important, com he dit, aquest acte que serveix també per tancar tots aquests dilluns que hem estat i sobretot aquesta parada, que suposo que heu vist que cada dilluns sota l'arbre del maig hi havia la parada que ens han col·laborat moltes voluntàries i voluntaris aquí a Cornellà, que els volem donar les gràcies. Tota la recaudació, tot el material es donarà a l'Assemblea perquè puguin continuar aquest llegat. La repressió continua. El nostre treball no s'ha d'aturar. Hem de continuar fins a assolir la independència de Catalunya. Avui tenim 2 actuacions musicals. La primera, que també ha sigut una assídua i li vull donar les gràcies a la Bales, que ens ha acompanyat també en aquests dilluns, que és una rapera d'aquí, de la Garrotxa, al poble al costat de Besalú, i que a més ja ens ha dit que Cornellà és com la seva segona casa i aquí li vull donar les gràcies perquè també ens interpreti aquesta manera, com aquesta reivindicació, i ho hem vist com per exemple amb el Toni, com altres raperos que estan a la presó per cantar, per manifestar-se, no solament sortint al carrer, sinó també fent-ho públicament a través de cançons. Quan ens prohibeixen cantar cançons és quan amb més força hem de reivindicar la llibertat d'expressió. Amigues i amics, us deixo amb la Bales. D'entrada,
Respecto qualsevol opinió de qualsevol company de lluita, voti a qui voti, sigui de l'entitat independentista que sigui. Però ens hem de posar les piles. Dialoguem sobre tots els ferits i empresonats, dialoguem sobre exiliats i els crims que comet l'Estat, dialoguem desnonaments, dialoguem apoltronats, dialoguem mentre famílies no es poden permetre un plat, negociem si recuperem l'ull del mutilat, negociem com compensareu tot el dany causat, negociem mentre torturen la societat, negociem els suïcidis que cometen desnonats, negociem fons europeus però no els hem ni tocat, negociàvem estatuts que han acabat ben retallats, negociem sobre diners promesos que no han arribat, negociem si us cardem fora us aixafem el puto cap, negociem un referèndum o és que no us ha quedat clar que ja van votar i són ells que s'han de preocupar, deixeu de llepar el cul, deixeu de suplicar, preferim morir però mantinguem la dignitat, negociem els refugiats, negociem les retallades, dialoguem sobre les dones brutalment assassinades, negociem la llibertat amb qui ens l'ha robada, dialoguem sí amb la persona equivocada, negociem el silenci d'aquells diputats que callen la boca quan l'Abrimo ens obre el cap, negociem sobre tota la hipocresia generat per cada discurs de merda de la Generalitat, no es parla, amb aquestes rates no hi farem cap tracte, no volem amnistia perquè ells són els culpables, nosaltres diguem prou arrossegar-se, la meva vida té un valor, no penso agenollar-me, jo sé que el meu rap sona com una merda, però quan l'escoltes no et drogues i penses, no vaig de carrer ni sóc MDLR, vinc a canviar el món i la resta me la pela, sóc l'arma del poble, sóc la nena metralleta i la música que faig no s'ha pensat per discoteques, no està feta pas perquè la canti amb els col·legues, serveix per mantenir la flama i guanyar aquesta guerra. Sona el crit de guerra contra qui ens vol esclafar, sonen les trompetes del judici final, morirem de peu però us asseguro que ells cauran. Sona el crit de guerra contra qui ens vol esclafar, sonen les trompetes del judici final, morirem de peu però us asseguro que ells cauran. Bé, moltes gràcies, Bales, perquè ha acompanyat durant molts dilluns i això és molt important, gent com ella compromesa, gent jove que sí que vol un futur millor i ja sap que bé, ha estat a totes les mogudes possibles i per haver per defensar aquesta terra i per defensar la independència de Catalunya. Gràcies, Bales. Bé, i ara per cloure aquest acte tenim el petit concert que ens farà la coral La Vall del Terri, que també ha estat cada dimecres a la plaça del Maig, sota l'arbre del Maig, l'arbre de la Llibertat, també participant en aquest acte que organitzava, crec que eren els de l'Associació de Músics de Catalunya, defensant també la llibertat de les preses i presos i el retorn dels exiliats. Us deixo amb la coral La Vall del Terri. Bona tarda. Nosaltres també estem aquí per ficar el nostre granet de sorra davant el no volem que s'oblidi l'1 d'octubre, no volem que tot i estar passant els anys i no arribar encara a aquest objectiu que tenim tots plegats de la llibertat, de la pau, de poder viure i poder decidir, doncs aquí a poc anar lluitant, anar posant el nostre granet de sorra amb tot allò que podem. La primera cançó que us cantarem és el cant de la senyera, perquè cada vegada que veiem la senyera, la nostra, és com si se'ns encengués una mica aquella flama que vam viure l'1 d'octubre. I és el que ens fa mantindre una mica aquesta esperança i aquest esperit de seguir lluitant i seguir endavant. Per tots vosaltres, el cant de la senyera.